Hola a tothom, us faig aquest vídeo per saber com funciona aquest curs online que us he preparat pel nostre curs 2021-2022. El primer que heu de fer és entrar a la pàgina web de cursalemany.com, anar a la pestanya que posa cursos i del menú desplegable clicar on posa entra i registra. Anireu a parar en aquesta pàgina de perfil i heu de posar el vostre nom d'usuari o l'adreça e-mail que us he enviat per correu i la contrasenya que també trobeu en aquest correu. A continuació, cliqueu Login i entreu dintre d'aquest curs online que us he preparat. Quan sigueu a dintre del curs, si no sabeu com entrar i sortir, us he fet un vídeo a part, però és molt senzill, crec que és molt intuïtiu, veureu que us apareixen el curs aquest està dividit en setmanes. Veureu que apareixen per setmanes. Primera setmana, principi o començament. Segona setmana, tercera setmana. Es tracta de fer les activitats de la setmana en qüestió durant els dies d'aquella setmana. Això significa que si comencem el curs el dia 13 de setembre, que és el que jo havia pensat per la primera setmana, doncs la setmana del 13 de setembre haureu de fer aquestes 3 activitats. A partir d'aquí, les altres setmanes estan marcades per un dia en concret. Per exemple, la tercera setmana del curs està dedicada al dia 28 de setembre i, per tant, hauríeu de fer aquestes activitats la setmana del 28 de setembre. I està dedicat al 28 de setembre, concretament, perquè el 28 és el dia del bon veí. Per tant, he buscat sempre curiositats de cada setmana. Com que és el dia del bon veí, durant aquesta setmana farem activitats relacionades amb aquest dia. Llavors, després del títol, sempre hi he escrit un petit text, molt petitó, en què us explico la relació de totes aquestes activitats que tenim a dintre. No? Diu, com són els vostres veïns? Podeu dormir tranquils? El 28 de setembre és el dia dels bons veïns, no aquells que es lleven ben d'hora el dissabte al matí per fer servir les seves eines. Per tant, en aquestes activitats el que hi trobarem seran alternatives del verb dormir, paraules sobre eines, una explicació sobre la diferència entre el verb schlafen i einschlafen i llavors activitats sobre aquest vídeo. Una vegada estigueu en aquesta setmana, el que heu de fer és entrar a dintre de les activitats. Per entrar a dintre de les activitats, simplement heu de clicar a sobre de l'activitat que vulgueu fer. Per exemple, aquesta. Aquí el que hi tenim és una petita imatge en què trobem 5 alternatives del verb schlafen. Aquestes 5 alternatives que teniu aquí escrites estan posades també en el Quizlet. Si vosaltres entreu en aquest link que hi ha aquí, s'us obrirà una pàgina de Quizlet on apareixeran les 5 activitats... apareixeran els 5 verbs que teníem allà en aquella imatge i la seva traducció en català. El que heu de fer és aprendre-us aquests verbs i aquestes traduccions i a continuació podeu fer els exercicis. Una vegada que heu fet això i hagueu acabat aquesta activitat, el que heu de clicar és aquest botonet que tenim aquí que posa Complete. Si tu cliques aquí, et surt com que aquesta activitat ja l'has fet. No feu trampa, o sigui, no cliqueu l'activitat si no l'heu fet. Si us fa mandra o qualsevol cosa, doncs no ho feu i ja està. M'estimo més que no feu les activitats i no em mentiu, d'acord? Llavors, aquesta és una. La continuació, per exemple, aquesta, que és molt divertida, doncs hi tenim una imatge amb diferents paraules en català i si tu cliques al mes et surt la paraula amb l'article i el plural en alemany. Una vegada hagis mirat i apuntat totes aquestes paraules, doncs el mateix, cliques Complete. Te'n vas al següent exercici, que és l'exercici 1, relacionat amb aquestes eines. Doncs què has de fer? Si ja has vist que serra és siga, doncs simplement has d'ajuntar-ho. Una vegada haguis fet aquest exercici, aquí sí pots clicar überprüfen, que significa comprovar, i veure si ho has endevinat o no. Jo, com que només n'he fet una de nou, doncs em diu que només
n'he encertat una. Una vegada que hagueu acabat aquest exercici també podeu clicar Complete. A mesura que aneu fent els exercicis veureu que aquest rànquing, aquest com un termòmetre va pujant. Aneu complint les activitats fetes. D'acord? Per tant, aquest seria l'ordre de fer el curs. Us demano, sisplau, que aneu fent les activitats per ordre, o sigui, no agafeu i feu una setmana, que és la setmana 24, o sigui, comencem la setmana del 13, per tant, fem les activitats de la setmana del 13, quan haguem acabat continuem amb la següent setmana, que és la del 21, i anar fent, d'acord? Si hi ha qualsevol cosa que no enteneu, només m'ho heu de dir. Que vagi molt bé. Adéu!